Per entrar al metro, pujar a l'autobús o fer qualsevol compra de fins a 20 euros. Són els avantatges d'esta targeta multiusos pionera a Europa. Funciona com una targeta de dèbit normal i també com un abonament de transport. Amb esta targeta podrem utilitzar l'autobús, el metro o el servici públic de bicicletes, però la novetat és que, a més, podrem gastar fins a 20 euros en qualsevol botiga d'una forma molt senzilla. Ja no necessitarem diners sols per a comprar el diari, baixar a la panaderia o fer-se l'aperitiu. Simplement, arrimant la targeta a un lector com este bastarà, tot sense contacte d'una forma ràpida i eficaç. Pots pagar quantitats des de cèntims fins a 20 euros sense introduir el PIN, el código este secret, y muy rápidamente, en molta seguridad. En un solo soporte, pues funcionalidades tan importantes como pagar cualquier cosa, pagar el periódico, por supuesto tarjeta financiera y además pagar pues, en cualquier sistema de transporte público. Nova York és de moment l'única ciutat que té un sistema paregut. Així la comunitat està en fase experimental i en breu s'aplicarà en l'àrea metropolitana de Castelló, València i Alacant, encara que s'espera que es pugui utilitzar en totes les localitats valencianes.